Pues sprintem cap amunt, tu i jo. Va, que bé. Deixeu armes i carregueu. Carregueu, farem una sola salva. Primer regla de terra i segon regla disparar per sobre. A veure, carregueu ràpid. Ràpid, ràpid! Quan es correcte davant de fer la línia. Jo ho crec fàcil. Vinga, fot la línia! Una línia al meu costat! Una línia a la taula! La línia tireu per sobre. Ajudeu! Vinga, retirem-nos! Amunt! Ja vindreu, ja vindreu! Ja li dic que no disparis. Almenys jo estic dient que dispareu, Ja li dic. Però vigili perquè... No, ja ho sé, ja ho sé. Estem avisant i nosaltres... No, ara que no es vegi ja no vaig a llibre. Bueno, hay buenos y buenos y malos y malos. Sí, estan aquí, estan aquí. Estan amagats. Estan amagats. Sí. No, vale. Primera recepció, primera línia. L'ha tocat! Vaya gatillazo. No, aguanteu el fins que sigui. Vamos, torna. Ja línia. Barraca, sortiu del camp! Cuidado. No, aquí fa pujada. Llavors el boca de Sant Pere de És el primer cop que li passa. Pistola i Fabi! Kamikaze! Aguilucho! Va, carreguem. Carreguem, que tot carreguem, va. Company! Vamos! Vamos! Què vols? Veniu o no? Homes o gallines? Diuen que és ciutadà. Company! Vamos!